Alemanya és la potència econòmica d'Europa i exportem químics, dissenys industrials i molta alimentació. De fet, a Berlín se celebra la fira de fruita i hortalisses més important del món i els catalans sempre hi són presents. La primera empresa en la que ens fixem ha aconseguit donar a conèixer les calçotades per tot el continent i són molts els que cada any esperen amb candeletes els seus paquets amb salsa romesco, pitets i, evidentment, calçots. Hola, em dic Sergi, tinc 36 anys, fa 8 anys que visc a Berlín. Estem davant de la Porta Brandenburg, un dels símbols de la ciutat i també de tot el país. Just al costat de la Porta Brandenburg hi tenim el Parlament alemany i també un dels parcs, o el parc més gran de tota la ciutat, que es diu el Tiergarten. Visc amb la meva parella, la Maria, ella és alemanya i parla bastant bé el català. Quan dic tic, no dic tic, que dic tec. Si dic tec i dic tic, dic que no és pas dic el que dic, si no dec com ho dic. Últimament fins i tot em corregeix, no? Aquesta paraula em sembla que no és correcta o no em sona. I clar, jo moltes vegades la meva excusa és que bé, això a Lleida es diu així. Treballo com a enginyer de telecomunicacions i bé, les meves aficions degut a la pandèmia s'han reduït a passejar una mica al vespre, mirar sèries, jugar als videojocs i tot el que està relacionat amb el Barça. Quan vaig néixer, el primer que va fer el meu tiet va ser apuntar-me a la penya del seu poble i també una de les primeres coses que vaig fer un cop vaig arribar a Berlín va ser ficar-me en contacte amb la penya del Barça per a veure si podia anar a veure els partits amb ells. I amb els anys he pogut ser un dels que porta la penya o dels que organitza els events. Hola, Sergi, què tal? Què feies? Hola, Eli. Doncs bé, hem acabat d'esmorzar i ja ens estem pensant què fer durant el dia. Doncs amb pandèmia, poques activitats se poden fer. I a Berlín què la vida aquests últims mesos? Suposo que com tot el món, hem tingut de reduir les nostres activitats socials i sense anar més lluny, doncs cada any fèiem una calçotada aquí a Berlín que la preparava el Casal Català i aquest any, malauradament, no s'ha pogut realitzar. Els alemanys, quan venen a les calçotades, molts cops no saben a lo que venen, no? I clar, sempre és molt graciós veure la seva primera reacció d'un tipus de ceba, mig porro, de tot negre, que l'han de pelar, que l'han de ficar a la salsa, han d'aixecar el braç i menjar-se'l. Els hi fa molta gràcia i és molt divertit veure, és molt divertit. I aleshores aquest any què? Us heu quedat sense calçotada? Doncs sí, ens hem quedat sense calçotada, però hem decidit comprar un pack i intentarem fer-los nosaltres mateixos. A veure, tenim packs de 50, 100, 150 i 200. Però i els calçots com us arriben? Venen cuinats o crus o què? No, venen crus, venen en packs. Nosaltres hem comprat un pack de 50 i ens ha arribat amb salses, els calçots, i uns pitets i unes cassoletes per ficar la salsa. Molt bé, Sergi. Doncs escolta'm, promet-me que m'enviareu alguna foto de com us han quedat els calçots, eh? I tant, Eli, i tant. En Sergi i la Maria segurament no ho saben, però aquesta empresa va començar el negoci venent tòfones en conserva i ha acabat fent-se famosa per la seva salsa de calçots. Les calçotades són una de les cites gastronòmiques més esperades i no només pels que viuen aquí. Els que són a l'estranger també fan tot el possible per menjar calçots, ni que sigui una vegada a l'any. Ara amb internet tot és més fàcil. Ja heu vist que en Sergi i la Maria els han enviat a Berlín la salsa, els calçots i fins i tot els pitets. I tot des d'aquesta localitat del Bages, on va néixer una de les empreses de conserves més conegudes del país. Això va començar amb el meu pare, ja fa els anys 60, concretament l'any 64, fent conserva de tòfona. Semblava que el mercat evolucionava cap a coses més modernes i vam començar amb la gamma de salses i vam treure la salsa de calçots. La meva família tota la vida havíem fet la calçotada, va ser amb una taula de dir, ostres, i per què no fem una salsa de calçots? I aquí va sortir tot. Quan vam començar amb la salsa de calçots, no ens haguéssim pensat mai que hi hagués un boom tan gran. Les calçotades eren molt de la zona de Valls o de Tarragona
I ara es fan calçotades a tot arreu. Hi ha hagut un boom, és una festa, i nosaltres ens sentim orgullosos de poder participar a la festa. Que es pugui fer una calçotada, no ho sé, a Berlín, per nosaltres, evidentment, és un orgull. No pretenem que entrar en tot el mercat alemany, no. El que volem d'entrada és que la gent disfruti de la festa, conegui la festa i disfruti de la festa. I el que tingui d'arribar ja arribarà. Quitarem les pels de fora. Traiem les peles. La meva àvia sempre deia que una mica de sorra a l'estómac neteja i també es fa més immune a les coses. Calçots anti-Covid o què? Bueno, crec que encara queda lluny això. Però estaria bé que les vacunes es mengessin com un calçot. Amb salsa, no? Amb salsa. El que farem és fer-los al forn. Suposo que sortirà bé, no serà igual, però intentarem que sigui com més aproximat millor. Quan menjo calçots sempre em recordo aquelles tardes o aquells dies, quan vivia encara a casa dels pares, que anàvem amb els amics a les 11, quedàvem a les 11, a les 12, per començar a fer el foc. Com es diu allò, aquella pasta alemana que m'agrada tant que fa ta mare? Schnitzel. Diu. No. És cert que en grans grups d'amics sempre n'hi ha un o dos que treballen i tots els altres miren. Jo era més aviat d'aquest segon grup. I bé, aquests dies de parlar, mentre es fan els calçots, després menjar-los i acabar passant la tarda fent un cafè i comentant aventuretes del passat, no sé, és algo que trobo a faltar. Jo, que no esperava descobrir-te rere el meu mirall. Doncs mira, sembla que els hi han quedat prou bé. Fan bona pinta. Jo crec que també part de la gràcia de menjar els calçots és embrutar-te i que les mans te quedin negres i jugar, que si ara toco la cara i te la emmascara una mica. En definitiva, treure una mica l'infant que tots portem dins. Molt bé. Molt elegant, Maria. Està bé? Estàs bé? Està feliç? Molt bé. I els teus peus per caminar, dona'm la teva veu, les teves mans i els teus peus per caminar. Que sapigueu que hi ha vida més enllà dels calçots a la brasa i es poden fer arrebossats, al forn, com una crema de calçots, bunyols de calçots. Ara bé, per molt que sigueu originals, no us estalviareu les ventositats de després. Por de no provar, de no atrevir-me a ser allò que vaig somiar.